Bon dia, penya. Avui tornem al CrossFit, 2 vídeos de CrossFit seguits. No us impacteu. I aquest cop ens hem apuntat després de molt temps a una altra competició, la LAUCEP, que es celebra al febrer. Sí. No. Al desembre. Al desembre, el mes que ve. I hem de fer un classificatori. Aquest classificatori ja ens compta com a un WOD a la compe, o sigui que haurem de fer el màxim de bé possible. Llavors, el WOD, explicació. El WOD és 15 calories a l'assault bike, 20 thrusters amb 60 quilos, 25 pull-ups, 20 front squats amb 60 quilos i 15 burpees over the bar. Llavors, hi ha 3 parts. La primera part són els primers 2 minuts, sortirà un dels dos i durant els 2 minuts intentarà sumar el màxim de repeticions possibles d'això, fins on arribi. Llavors, acaben els 2 minuts, entra el següent, torna a començar i durant 4 minuts també intentarà sumar tot el que pugui. Si el pot acabar, doncs de locos, però l'únic que queda molt just. Una mica xupo. I la part final, quan acabin aquests 4 minuts, és dels dos. Tindrem 6 minuts per acabar el WOD, bàsicament. Sí, per fer una ronda extra, entenc, no? No, o sigui, tornem a començar i acabem. Sí, tota la ronda, vull dir. Sí, amb el menor temps possible. O sigui, que hem d'acabar abans de 6 minuts. Sí. Complicat, aquí, els thrusters. Aviam, els thrusters passaran. Són 20 thrusters i són 60 quilos. Sí. Que està intensa la cosa. Llavors, com ho tenim plantejat? Doncs no ho tenim plantejat. Bueno, a veure, realment jo faré la primera ronda de 2 minuts, això segur. També perquè el tema thrusters, a mi encara no tinc la mateixa musculació una cama que l'altra i no tinc la mateixa seguretat que pot tindre ell i aprofitar més bé una ronda de 4 minuts. I això està clar. Sortirà allà els dos, jo sortiré els 4, llavors començarà la de 6 i ja m'hi enganxaré jo com pugui, si estic viu. Aquí sí que no sabem gaire encara com farem l'última, però jo suposo que faré algun thruster de l'última i sobre la marxa. Tu reprendràs el tema. Jo això ho puc fer ràpid, però l'altre ja ho veurem. I bueno, anem a escalfar una mica i le damos. Sí. Som Resort Hero Otaku, gravant el classificatori per la LAUCEP. En la vida. 3, 2, 1, som-hi!
Puc parar, Molt bé, vot acabat. Bastant xulo, la veritat. Divertit, sí. Ell s'ha mort, literalment, ja ho haureu vist al vídeo. He acabat, el típic que acabes trinxat, et tombes a terra i com més passava el temps, pitjor estava. És allò que cada cop et vas trobant pitjor, arriba un punt tenia ganes de vomitar, m'he hagut de quedar així, sense dir res, tombat, i a poc he anat recuperant. Però hi ha hagut un període de temps on anava a pitjor, no millor. Jo l'he vist en un estat bastant crític, la veritat. Jo quan he acabat, la veritat és que també pel tema Trasters estava bastant enfadat, però tampoc estic bastant content al final del resultat. No, sí, ens ha sortit guai. Ara us fem el resum. De la primera ronda, que en 2 minuts havíem de fer el màxim que es pogués d'aquí. Hem pogut fer 25 repeticions, això són les calories més els 10 thrusters. Vale? Al final jo no esperava fer ni 10 Trasters i els he pogut entrar, la veritat. O sigui que per aquesta banda content. Doncs 25 reps que tenim. De la segona ronda hem sumat 86 repeticions, això és quasi tot. O sigui, acabar els 20 front squats i 6 burpees. Vale? Molt bé, la veritat. 6 o 5, vale? Perquè l'últim queda molt just. Llavors no sé si me'l comptaran o no, però... Just de la Lauce portem. He comptat 6 perquè potser entra. Em sembla que estava dins el segon, ja ho veurem. I llavors, la ronda final, que era repartir entre els dos, hem pogut acabar amb 10-15. 10-15 és la suma de tot, És 2, més 4, 6, i a partir dels 6 començàvem a fer aquesta. O sigui, la tercera ronda l'hem acabat amb 4-15. Exacte. Jo de l'última ronda potser l'únic que hagués intentat polir més era fer els 25 pull-ups seguits, que he fet 15 i 10, i per l'altre estic content també. I ja ho tindríem. Classificatori fet, ara el penjarem i això, aviam com anem. I ja està. Un menys. Segurament ens apuntem a la ens hem apuntat a la Redfield, o sigui que traurem més vídeos de classificatoris. Aquest cop és de 3 i anirem amb el David. El segal que vam venir nosaltres a Londres, doncs aquest. El matarà. O ens matarà ell a nosaltres, ja veurem. Ja veurem com va. Vale, penya, ens Vinga. veiem a la següent.